Los dejamos no sin antes anunciarles que ahora mismo van a ver un reportaje sobre la trobada de escoles en Valencia que tuvo lugar en Faura este fin de semana pasado y que por fin se pudo realizar porque el tiempo pues lo permitió. Volvemos enseguida, hasta ahora. Hola amics, en esta ocasió ens n'hem vingut cap a Faura i és que així es celebra la 13a trobada d'escoles en valencià. Anem a veure què és el que ens conten Òscar Pérez i Vicent Vallà, perquè ells tenen moltíssimes coses de dir-nos tot el que ocorre avui així en este dia que ha sigut fenomenal per a que els xiquets disfruten. Hola amics, què tal? Molt bé, vosaltres? Així estem, com va, Vicente? Molt bé, i tu? Bueno, conteu-nos un poquet el que n'hi ha així, un com a tècnic, l'altre com a regidor. Bé, jo puc dir-vos que el Gabinet de Promoció del Valencià de l'Ajuntament de Sagunt tots els anys col·labora en la trobada. És un dia molt important perquè s'ajunta moltíssima gent de la comarca i de comarques del costat i és una festa també per a impulsar l'ús del valencià i per a fer-ne un ús més normal i també reivindicar el lloc que li pertoca al valencià en la nostra societat. Molt bé. Vicent, com a regidor de Cultura i Educació, en el dia d'avui, què és el que hi ha previst per a tota aquesta joventut? Bueno, n'hi ha moltes coses, n'hi ha una silla enorme de pavellons per ahir. Nosaltres teníem així, a banda d'uns cartells que es van repartir per als col·legis, tenim també les auques de Jaume I, xicotetes, que entraran dins dels actes que anem a organitzar el motiu del 800 aniversari de Jaume I. Després repartirem unes altres ja més grans. I bueno, jo crec que significa el que ha dit Òscar molt bé, perquè el tècnic és ell. Significa trobar-se així totes les escoles, impulsar la nostra llengua valenciana, i és un dia a més de festa, i això és el que n'hi ha. Què més li diguem, Òscar? Bueno, jo tinc preguntar-vos també quines són les activitats que teniu previstes. Sí, el gabinet, ja dic, avui és així un convidat, no estem en Sagunt, estem en Faura i ens han convidat a estar així. I nosaltres el que portem avui és un poc el treball, algunes de les campanyes que realitzem de cartelleria, uns cartells de músculs i ossos que prepararem i que estan distribuïts, cartell de fruites i verdures per als comerços i regalarem l'auca, com ha dit Vicent. I vaja, i a banda d'això, pel que he vist en el passeig, hi ha tallers per als nanos i les nanes, hi ha material informatiu, hi ha editorials, hi ha una representació molt àmplia del món cultural valencià que jo crec que faran passar una vesprada molt interessant a la gent que vingui a vindre avui per ací. Clar que sí. I com s'organitzeu? Sí, bé, això, hi ha una coordinadora, la coordinadora d'escoles en valencià del Camp de Morvedre, que la tenim així darrere. Si voleu preguntar-los després a ells, vos ho explicaran molt millor. I és un treball, pel que jo conec, i molt indirectament, és un treball molt intens de coordinació, d'informació a tots els centres. Treballen durant tot l'any i es nota la seva acció en això que comentava de demanar una escola pública, sobretot en valencià, perquè, vaja, a banda de ser la llengua del territori, està demostrat que estudiar-ho en valencià te permet aprendre el castellà i aprendre moltíssimes llengües més. Vull dir que aprendre valencià no significa perdre una altra llengua, sinó guanyar-ne més. I en quant a àmbit educatiu i cultural, què és el que se demana en aquests casos, Vicent? Bueno, esta crec que és la 13a edició ja, no? Què és el que se demana per lo que està dient ell? Escoles públiques en valencià, promocionar degudament el valencià. Bueno, jo tinc que dir-te que per lo que conec del meu poble de Sagunt, de Morvedre, i així està el tècnic, de quan en quan me passe per els col·legis, per les escoles, perquè sempre n'hi ha necessitat o te criden i tal, i jo m'he portat sorpreses molt importants a veure les campanyes que fan els xiquets en els seus mestres, totes les parets plenes d'actes que fan o que organitzen en valencià i tal, i de veres que és molt important el que, si no defensem la nostra llengua, a veure qui la va defendre. I com no, les astrales en aquestes activitats, en aquestes trobades d'escoles, són els xiquets. Anem a preguntar-los a estos xiquets. Conteu-me un poquet, de quina escola sou? D'on veniu? De Villarpalací i venim de Sagunt. I quants anys teniu? Jo 10. Jo 11. Jo 11. 10. Aneu a la mateixa classe? Sí. Ja se coneixíeu? Sí. I avui en aquestes trobades heu fet amics? Bueno, jo de moment encara no. Jo no.
Bé, això teniu que relacionar-se amb altres escoles i ha d'aprendre coses, no? Sí. Bé, i conteu-me, què és el que feu a una escola de normal? Pues anem per les tendes i fem manualitats, juguem... Vale, l'escola. En l'escola estudiar. I estudieu molt? Sou molt estudiosos? Sí. A veure, conteu-me quines notes tragueu. Sobresalients i notables. Notables i sobresalients. Sobresalients i notables. Notables i sobresalients. Bé, esteu fets uns empollons. I tu, que no dius res? Jo? Ho aproves tot? No. No ho aproves tot? Com és això? A veure, vine, fica't així, conta-meu. Que no eres bon estudiant? Sí. Sí que eres bon estudiant, però no ho aproves? No. Bé, no ho sé, això m'ho tindràs que contar detalladament. Però bé, anem a veure avui què és el que teniu previst fer per ací. D'on veniu i què és el que aneu a fer ara després? Nosaltres venim de Sagunt i ara pensem anar per totes les paraetes a fer tot el que ens diguen. I aquestes paraetes de què se componen o què és el que hi ha en aquestes paraetes? Conteu-mos. Fem les manualitats perquè n'hi ha imants, gorres, més coses. Però ara nosaltres anem a ajudar en la paraeta de Villar Palací. Collins, quantes coses, no? I que heu vingut a soles, amb la família, amb l'escola, amb qui? Amb els pares. I els pares què diuen de tot això? Estan convençuts de que això és un dia per a dependre també, no? Sí. És que sempre ens ajuntem tots els amics a fer-ho. Molt bé. Bueno, pues res, anem a avisar a estos xiquets que no s'entretinguen molt més i que se'n vagin a jugar, a disfrutar i a dependre, per supost, no? Sí. I en valencià, clar que sí. Hombre. Sí. Molt bé. Adeu. Per a mi representen un dia molt bonic perquè significa la reivindicació de la llengua i que per un dia a l'any estem pares, alumnes, profes, tots junts en un dia en el qual volem reivindicar la nostra identitat, la nostra llengua. Posem paradetes per a que els xiquets puguen entretindre's, venen associacions representatives de l'ecologisme, s'impliquen les universitats, però sobretot és bonic veure la participació de pares, mares i xiquets, junt amb els profes. Home, molt positivament, perquè començar sent una cosa, com si diguem, molt pròpia de l'àmbit dels profes del valencià i tal, i després ha anat implicant-se tots els sectors de la societat, de la nostra comarca i del País Valencià. Des del punt de vista d'un mestre, doncs el més positiu que podem remarcar és que realment la societat reivindica l'ús de la llengua en tots els sectors de la nostra societat, tant en l'ensenyament com en l'ús social, i per tant això és una cosa de la qual ha de prendre nota el senyor conseller, per exemple, i la Generalitat en general. I anem a veure per ací estos xiquets tan aplicats que col·laboren i se solidaritzen per uns moments amb causes molt importants. Bé, de quina escola sou? De Sant Vicent Ferrer, I què és el que teniu ací? Sau ecològic, I això d'ecològic per què? perquè està fet en oli reciclat, que ja no val per al menjar, i està fet per oli, sosa càustica i aigua. I això ho feu vosaltres? Sí. I què teniu, dos tipus o com està això? Sí, per a la llevadora i separar-se les mans. Bé, i això, a part, també és algo solidari, no? Sí, els diners són per a Àfrica, els que guanyem. I com va la venda? Bé, bueno, Tampoc que ho has començat, jo m'imagino que després arreplegareu prou i... això també. Sí. I què espereu de tota aquesta fira? D'aprendre valencià, ja el sabeu? Tot això per què s'organitza? Per ajuntar-nos tots, així perquè el valencià sigui assistint i tot això, que... No sé. La nostra llengua. Sí. Molt bé, clar que sí. Bé, doncs jo vos dic que sigueu venent, que tingueu molt d'èxit i que tot el que s'arreplegue siga per una bona causa.